Avui confitarem un bròquil amb un convidat molt especial. Davant, Sí. amb la iaia Mercè. Vinga, comença. Què necessitem per fer el bròquil? El bròquil primer, l'aigua, el vinagre i el pot, Vale. L'aigua és salada? aigua salada. I el barrejola amb l'altre, perquè si no, que menges ben salat, Va, te dono aquesta vegada perquè Vale. aquesta vegada perquè si no t'embrotiries, Vols que tira bé, no? Esperem que sí que funcioni. A veure. Per aprendre a fer-ho bé, a veure què ets de fer. Gira-la, toma-la del giro. revés, així. S'ha de tallar tot això d'aquí. Tallem les fulles. Les fulles i tot el tronc. Ja irà sortint, tranquil, ja irà sortint. Dos. Vale, ja està. I la resta de fulles. Ara vas tallant tot aquest tros. Ara començo a tallar el bròquil. Això, vale, vaig tallant. I els hem de deixar tan grossos els trossos? No, que maco, vale. Ja ho tenim. Següent pas. Ja veus? Ara, així, i cap a dintre ho pot. Vale. Això negre ho has de treure, Està tocat fora. Sí, I la resta aquest per la meitat, més o menys. sí, així, petit. Aquest fet aquí. Aquest no, Els negres, no? No, no t'ho menjaries pas, llavors això, Mira, ja en tenim un pot ple, Anem a buscar l'altre pot. Mira, un bon bròquil aquest. Sí, era maco. Tindrà just això, Oh, que bé. A mida. Ja tenim els dos pots plens. Què ens toca fer ara? Posar-hi l'aigua Vale? i el vinagre. Ho barregem. Una mica d'aigua salada, una mica d'aigua i vinagre. Tot a ull. Com taquem les estovalles, veuràs. És igual, el rentarem. A terra no, No me la tiris a terra, A poc a poc, ja està, prou. L'última, va. Vindrà just. Ni fet després, Ja ho tenim. Ja està. Ja el podem Feina provar feta. o no el podem provar? Si ho vols provar, prova. Ens hem d'esperar gaires dies per poder-ne menjar? 4 o 5 dies. I si d'aquí 4 o 5 dies no està, 4 o Prou. 5 dies més. Prou, cap al dissabte. I fins aquí el vídeo d'avui de com confitar bròquil. Xec!